Suor? Tot esterilitzat? Esterilitzat. Temperatura? 36,3. Tot llest. Doncs ja podem començar. Guix? Ja comencen tots els cursos. Sembla emprat amb tants controls. El que ens convé són més recursos i menys olor de sanitol. Hey, penya! Els mestres estem sols. Acabarem per veure'ns tots els pots d'inu alcohol. Ha arribat la guerra, la classe dels esquirols. No som metges ni científics. Ens cal un bar com el futbol. Els esternuts són terrorífics. Tenim malsons des del juliol. Hey! Mestres, ens han abandonat. Podem anar a fer mates a la pica d'estat.